Bé, doncs, anem a parlar dels meteorits. Eh, volem saber d'on venen i volem saber què ens ensenyen. És a dir, què és el que podem aprendre d'aquests objectes que venen de l'espai i que pels científics és molt important. Per començar, haurem de dir que quan es va formar el sistema solar, es va formar a partir d'una nebulosa, d'un conjunt de pols i de gas que es van anar condensant i va formar, com veieu amb la imatge, el Sol a la part més interna i els planetes van anar quedant pel voltant. Tot i així, va haver-hi una, una zona de l'espai, la situada entre els planetes Mart i Júpiter, on no es va formar cap planeta. Aquests són els asteroides. Això no és una fotografia, és una imatge, diguem artística d'aquest cinturó d'asteroides. Aquests asteroides que estan a l'espai, entre ells van xocant amb el temps, de manera que quan xoquen deixen anar trossos, fragments, que queden escampats per l'espai. La majoria d'aquests fragments es dirigeixen cap al Sol, perquè com que té molta gravetat, se senten atrets per aquest. I durant aquest trajecte, aquest viatge d'entre el cinturó d'asteroides i el Sol, poden creuar-se amb la Terra. Quan això passa i arriben a caure a la Terra, és quan parlem d'un meteorit. Quan l'objecte s'apropa a la Terra, el primer que fa és trobar-se a l'atmosfera. L'atmosfera està composada per molècules d'aire, xoquen les molècules d'aire amb l'objecte i l'objecte, aquest cos que ve de l'espai, aquest tros d'asteroide, es va cremant la part externa, es posa incandescent i apareix com si fos una autèntica bola de foc en el cel. Això ho podeu veure en, aquesta, en aquest vídeo. Això correspon a l'entrada d'un meteorit. Fixeu-vos que eh, té l'aspecte d'una bola de foc, moltes vegades explota perquè ja no aguanta més la pressió que li ofereix l'aire i aleshores el que tenim és una pluja de fragments de roca de meteorits. Aquí en teniu un exemple. Aquest és un meteorit, un tros d'un meteorit, que va caure a Palència l'any 2004, a prop de la localitat de Villalbetó de la Penya. Com podeu veure, la part més externa és de color fosc i arrodonit i sembla com si s'hagués cremat. Doncs efectivament, és una escorça de fusió. La part externa està formada per òxids de ferro amb silicats, per això té aquest aspecte fosc, i sempre són objectes densos, compactes i arrodonits. El que fem després al laboratori és aquest objecte, el tallem per veure com és per dins. Una cosa molt important és que la part externa a la que s'ha cremat aquesta perd tota informació, perquè ja no és com era originàriament, però en canvi l'interior de l'objecte sí que es continua sent exactament igual a com era a l'espai. Per tant, si el tallem i estudiem a l'interior, estem estudiant com era aquest asteroide fa molts milions d'anys. I una cosa que salta a la vista, com podeu veure a la imatge de l'esquerra, és que l'interior té uns punts metàl·lics, això és metall, és metall lliure, mentre que la resta de la roca són silicats oxidats. Per tant, la primera cosa que podem deduir és que els meteorits tenen no estan en equilibri químic, és a dir, tenen fases eh, reduïdes com és el metall i fases oxidades com és el silicat. Això ens està dient que aquest objecte geològicament és molt Uh, molt, molt poc evolucionat. És a dir, es va formar per l'agregació de diferents materials i aquests materials entre ells no es van equilibrar. Això és una tònica bastant general que trobem en els meteorits, d'aquests que provenen dels asteroides, que tenen edats d'uns 4.000-4.500 milions d'anys d'antiguitat. És a dir, molt més antics que la Terra i corresponent als primers estadis de la formació del sistema solar. Aquest és un altre exemple que Uh, aquest va caure a la Manxa l'any 2007, el meteorit de Puerto Lápice, i en aquest cas van ser petits bocins, com podeu veure a la imatge de dalt a l'esquerra, uh, amb un camp d'oliveres francament difícils de trobar. Aquí hi ha el l'explorador que em va trobar que es va posar molt content i aquí sota podeu veure uh, efectivament com l'escorça negra una altra vegada recobrint el meteorit aquest es va trencar quan va picar el terra i podem veure l'interior en aquest cas no veiem metall lliure, sinó que això és una roca ígnia, una roca que prové d'un asteroide molt gran, en concret de l'asteroide Vesta. En els casos que s'ha pogut fotografiar o filmar com ha caigut aquest meteorit a la Terra, es pot reconstruir l'òrbita. És a dir, que des de diversos llocs de la Terra es fotografia i es pot triangular i pots redeterminar aquesta òrbita que portava l'objecte. I en tots aquests casos, com veieu en aquesta imatge, l'Afeli, la part més externa d'on s'origina, està justament entre Mart i Júpiter. Per tant, això és una prova clara que aquests objectes provenen del cinturó d'asteroides. Però, a més a més dels asteroides, tenim altres meteorits molt interessants, els que provenen de la Lluna. Us heu fixat, quan mireu al cel, la Lluna està plena de cràters. Aquests cràters no són volcans, són cràters, són impactes d'altres meteorits que al llarg de la història de la Lluna hi han xocat a la superfície. Recordeu que la Lluna no té atmosfera. Nosaltres estem protegits per la nostra atmosfera, però la Lluna no. Per tant, qualsevol objecte que hi arribi formarà un cràter. Doncs bé, aquests, eh, quan xoca un meteorit de manera molt violenta i molt tangencial, expulsa trossos de la superfície de la Lluna que són els que ens poden arribar a nosaltres en forma de meteorits. Com sabem que són de la Lluna? Perquè hem anat a la Lluna i tenim mostres de la Lluna i per, temps, per tant, per comparació, podem saber que aquell meteorit ve efectivament de la Lluna perquè té una composició característica. I qui diu de la Lluna, sabem també del cert que tenim meteorits que provenen de Mart. A Mart, no hi hem anat encara a Mart, però tenim uns meteorits que al seu interior tenen unes bombolles que contenen exactament la composició isotòpica i química de l'atmosfera de Mart. Això vol dir que un altre meteorit hi va xocar, va arrencar un tros de Mart, en el moment del xoc va capturar l'atmosfera que tenia al voltant, és a dir, l'atmosfera de Mart, que és la que avui en dia podem analitzar. Per tant, gràcies als meteorits, sabem com és Mart. Tenim mostres de Mart. Amb tot això, és com un trencaclosques. Ahir vaig comprovar quants meteorits es coneixen, estan classificats, i són molts, són 66.176. Tot això són peces d'un puzzle, d'un trencaclosques, que el que volem és reconstruir. Perquè si reconstruïm tots aquests meteorits d'on venen i com són, estarem reconstruint la història del sistema solar. Per tant, el repte està en veure com podem fer tot això. I tenim tres tipus, tres famílies de meteorits els meteorits metàl·lics que provenen del nucli d'aquests asteroides, d'aquests objectes, seria semblant a com seria el nucli de la Terra, és el més proper que tenim per entendre com és el nucli de la Terra, altres que diem metalorrocosos, que estan a la transició entre el nucli metàl·lic i la superfície rocosa, i els rocosos, que com podem veure, corresponen a la majoria dels meteorits, un 85%. Cada un d'ells té característiques diferents i podem extreure'n informació diferent. Els meteorits metàl·lics poden ser molt grans. Aquest és el meteorit més gran que es coneix al món, està a Hoba, a Namíbia, i us puc dir que l'Albert, el que surt a la fotografia, mesura més de dos metres, és a dir, és un meteorit que pesa 60 tones, 60.000 quilos. Són objectes que poden ser grans i són compactes. Per això no és estrany que abans de descobrir l'edat del ferro ja s'utilitzessin per fer objectes. Aquesta és la famosa tomba de Tutankamon i dintre, marcat amb la fletxa de color vermell, podeu veure una daga. Aquesta daga es mostra aquí sota i està feta amb la fulla, està feta amb un meteorit metàl·lic. És clar, què millor que utilitzar ferro que prové del cel per fer una, un objecte, diguem únic, en aquest cas del, del faraó. No? També es coneixen exemples amb els esquimals. Els esquimals doncs, tampoc tenien l'art de la forja i traien fragments del meteorit que veieu aquí sota per fer, per exemple, ponts o qualsevol altre tipus d'objectes. És a dir, han estat coneguts des de fa molt de temps per l'home per fer utensilis. I a nosaltres, com a científics, també ens permet conèixer com són el nucli, per exemple, de la Terra. Els metalorrucosos, meitat metall, meitat roca, ens donen informació d'aquesta transició i després tenim els rocosos que poden caure a qualsevol moment, a qualsevol lloc, no hi ha cap, cap tendència. Aquí ho veieu a l'esquerra doncs, amb, un, amb una bústia, un meteorit que va caure, a la dreta amb un camp... també es coneix el cas bastant conegut no? sobre d'un cotxe que va fer un forat podeu veure a l'esquerra el meteorit això és a Nova York, a Peekskill i de manera més recent doncs a Auckland, a Nova Zelanda doncs, va travessar el sostre d'una casa, aquest meteorit que sosté la propietària, i fa uns dies en va caure una altra, una altra casa a, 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 Canadà, a British Columbia, el 2021. Val? Doncs, constantment van caient. I aquests són els que hem d'utilitzar i hem d'analitzar per reconstruir el trencaclosques. De vegades, però, també els anem a buscar. Podem esperar que caiguin o podem anar a buscar-los. On aniríem a buscar un meteorit? Home, si hem dit que és eh, un objecte de color negre, doncs el més fàcil és anar a l'Antàrtida, no? sobre el gel blanc. A l'Antàrtida eh, hi ha un règim de vents i de moviment del gel que fa que s'acumulin i, per tant, eh, es poden anar a recollir. Això es va trobar per casualitat als anys 70 i avui en dia cada any s'organitzen expedicions per recuperar meteorits a l'Antàrtida. Hi ha altres llocs on es poden anar a buscar, que són els deserts els deserts càlids, no? com el Sàhara. Doncs, eh, nosaltres muntem expedicions i també hem anat, en aquest cas, és doncs, un Sàhara a Tunis, no a les dunes, sinó que vas al terreny rocós per veure els objectes i, en aquest cas, doncs, aquí tenim el David fent la fotografia d'un meteorit que es va trencar amb tres trossos com, com va caure. I també hem anat al desert de a Xile, un desert molt bonic, i en aquest cas tens, eh, bueno, són deserts on geològicament són eh, llocs molt estables, per tant, aquí quals, aquestes roderes duraran milers d'anys, segurament, i aquí també doncs, eh, es poden recuperar aquests meteorits. Per tant, o bé esperem que caiguin, o bé els anem a buscar i amb tots ells doncs, eh, reconstruïm el, el Tringaclosques. Voldria destacar només un aspecte, en l'interior d'alguns d'ells, no de tots, d'algun d'ells, s'han trobat molècules orgàniques. I sabem que són molècules orgàniques que provenen de l'espai. I no en tenim cap dubte, perquè avui en dia es poden fer anàlisis i podem trobar aminoàcids, bases nitrogenades, hidrocarburs, alcohols, amb una composició isotòpica, per exemple, que no correspon a aquestes molècules que tenim a la Terra però són molt semblants o són les mateixes que constitueixen les nostres proteïnes o els nostres, el nostre cos. No? Per tant, no sabem la solució, però hi ha qui considera que potser l'arribada d'aquestes molècules orgàniques formades a l'espai de mans dels meteorits i també dels cometes poguessin haver contribuït o poguessin haver estat l'origen de la vida a la Terra. Això no ho sabem. El que sí que és cert és que en els meteorits, que sabem que arriben a la Terra, hem trobat centenars de molècules orgàniques diferents, iguals que les que tenim nosaltres. Els meteorits, a part de poder proporcionar la vida o representar una manera de distribuir la vida per l'univers, de vegades també poden ser l'origen d'extincions i a la Terra tenim uh, diferents cràters, bastants cràters, un centenar de cràters que podrien haver tingut alguna influència. Alguns petits, per exemple aquest d'Austràlia, mesura un diàmetre més o menys d'un quilòmetre, el famós Meteor Cràter d'Arizona, 1,6 quilòmetres, aquest ja és més gran, a Namíbia, això és una imatge amb satèl·lit, i aquesta altra imatge que m'agrada molt, on veiem l'estació internacional, no? Espanya internacional, i a sota veiem un cràter, que és el cràter de Manicauan, a Canadà, que mesura 200 quilòmetres de diàmetre. Un impacte per crear un cràter d'aquestes dimensions eh, allibera una gran quantitat de material a l'atmosfera i això moltes vegades crea canvis climàtics, no? perquè la radiació del Sol no arriba i a partir d'aquí doncs, poden haver-hi disfuncions a la cadena tròfica. Un cràter semblant a aquest es va trobar a la península del Yucatán, a Mèxic, i és el que coincideix amb l'extinció dels dinosaures. Per tant, eh, podem veure els meteorits com a fonts de vida i també com, eh, com a fons de destrucció. Per últim, m'agradaria acabar només mencionant quins són els meteorits que coneixem a Catalunya. Potser n'han caigut més, però els que en tenim constància. Són cinc, eh, fa molt de temps, el 1704, a Terrassa, i de manera més recent, al segle XIX, a Nules, una caiguda, a Canyelles, i dos que es van trobar al voltant del segle XX, a Girona i a Garraf. Dels meteorits de Nules, Canyelles, Girona i Garraf, que podeu um, contemplar algun dels exemplars al Museu Blau, al Museu de Barcelona, eh, doncs teníem eh, fragments. Però del meteorit de Terrassa no se'n coneixia cap fragment, només es coneixien les cròniques, i existeixen diferents cròniques i diferents dibuixos molt bonics d'aquella època a l'esquerra és un dibuix a color d'un botiguer de Barcelona que va veure caure el meteorit cap a Terrassa i a la dreta és l'opúscula d'un metge, Joan Solar, que va utilitzar la caiguda d'aquest meteorit, com podeu veure en la imatge es veu el sol, un cel incandescent amb pedres que van caient, per fer propaganda a favor de l'arxiduc Carles d'Àustria durant la guerra de successió espanyola la famosa guerra que va, acabar amb el 11 de setembre, doncs, a la caiguda d'aquest meteorit, els dos bàndols, de fet, el van utilitzar per encoratjar les seves tropes. I per mi és un honor dir que molt recentment, fa pocs anys, es van trobar dos fragments d'aquest meteorit a la col·lecció Salvador, a l'Institut Botànic de Barcelona, a Montjuïc. Doncs, mentre es classificava el contingut d'aquesta col·lecció, es va trobar aquest fragment, aquest pot de vidre, amb dos pedres a dins, que com podeu veure té una escorça negra, i són dos fragments del meteorit que va caure el 1704 i que la família Salvador, amb molt bon criteri, va guardar juntament amb altres objectes. Dintre del frescor hi havia una etiqueta, que és aquesta que es mostra aquí, on, malgrat estar esborrada, es pot llegir pedra, caigué, tal, tal, de l'any 1704. Per tant, aquest meteorit ha estat més de 300 anys, més de 3 segles, tancats en aquest pot, esperant que algun dia eh, ens adonéssim del que contenia. I dit això, moltes gràcies, espero que hagueu après què és un meteorit, d'on venen i per què els podem fer servir. Gràcies.